amb els braços enganxats, les espatlles van saltant, tot fent cara de carcat. No parem de bellugar, cap aquí, cap allà, no sé que no para mai. El macarró style. Just ara, en aquest moment, ha vingut Ciclop. I avui que venim aquí a la Granada... Home, però, Rikus... Avui que venim aquí, Rikus, que ens feia molta il·lusió, que ens havíem posat una tele, i pensava que sortiríem a la tele. Ui.
Rikus. Ha funcionat. Oi, oi! Home, de veritat? És que, aptats plataners i tot, va marxar el cinglot però és que ara va vingut l'al·lèrgia. Home, de veritat? Què és això? Enxinat!